l'Unitat del Perineu Natal de l'Hospital de Sant Pau es va crear el 2017 i està conformat per diversos tipus de professionals, des de ginecologia i de pediatria, neonatòlogues, ginecòlogues, llevadores, infermeres, tecais, treballadores socials i professionals de la salut mental per donar una atenció integral i respectuosa a les situacions de dol. Si la mort es produeix a neonats, som nosaltres les que acompanyem la situació de dol. I ambulatòriament, si també s'ha produït durant l'embaràs, el seguiment del dol el fan des de la CIR, les psicòlogues de la CIR. Però el dol és un procés natural i sa, no és gens patològic. Nosaltres el que fem és, en el seguiment, poder anar valorant que aquest dol no s'estigui convertint en un dol patològic. Un cop ha mort el bebè i surten de l'hospital, nosaltres oferim, és voluntari sempre. Hi ha famílies que ho accepten d'entrada, hi ha famílies que potser necessiten un temps, hi ha altres famílies que busquen ells un suport extern o d'entrada no ho volen, no? Però s'ofereix un seguiment que es fa periòdic durant aproximadament un any. Intentem fer visites mensuals per acompanyar aquest dol, acompanyar, que no vol dir tractar, perquè el dol s'ha de transitar i nosaltres el que fem és acompanyar per valorar que aquell dol s'està fent de forma adequada. Una cosa molt important és que es pugui fer un bon comiat, no? Jo crec que això, tot i que la situació és molt dolorosa, genera molta pau en els pares pel procés posterior. I no hi ha, jo et diria que no hi ha una fórmula, cada pare, o sigui, cada família, crea la seva manera d'enfrontar-s'hi al dolor, no?